La gent gran de la nostra ciutat ens hem fet ressò de l'Any Internacional de l'Envelliment Actiu i la Solidaritat Internacional. La perspectiva, la idea d'envellir activament la tenim tots, també els investigadors, abans que es posen a investigar, la tenim tots inicialment molt relacionada amb dues idees. Una és la idea de l'activitat, del fer coses. L'altra és la idea del moviment, del no estar parat, del no estar quiet. L'activitat està relacionada amb que ens permeti estar vinculats en relació amb els altres, connectat amb els altres, vivint el món, sigui més fàcil o sigui com és ara més difícil, però vivint connectats amb els altres. És el grup humà, és l'etapa de la vida en la que és més habitual tendir a fer ras i curt i a transmetre visions que es basen en la idea que la gent gran s'assemblen molt entre ells i entre elles. I tots són així, o tots s'interessen per, o a tots els agrada fer. Ens ajuda a envellir bé, ser mestres en el sentit de conductors de les nostres decisions i a la vegada ser molt respectuosos en la comprensió de les decisions dels altres. Crec que hi ha dues qualitats, segurament que n'hi ha moltes més, però crec que intentaria resumir-les en dues, imprescindibles per tota persona humana, per tot ésser humà. Una, la capacitat d'estimar, i una altra, la capacitat de donar.